sí que plenava sobre tothom el fet que l'anterior legislatura havia dimitit i hi havia una por gran, el que va incrementar els nivells de tolerància de tothom, de que no passés el mateix, de que no arribéssim a bloquejar-nos tots plegats i que no poguéssim avançar. Estava la majoria molt preocupada pel fet aquest. És a dir, aquest fet era un fet que va marcar tot el procés constituent, el fet que l'anterior legislatura es van trobar amb la impossibilitat de continuar, pel motiu que sigui, però no deixa de ser que devia ser la primera vegada que passava que un Consell General s'autodissolia i donava pas a unes eleccions que en portava un altre, i amb un cert canvi de color, etc. Llavors, això planava molt sobre, sense que es digués molt, però tothom tenia por que no passés el mateix, que no s'encaressin, que no hi haguessin els nivells de tolerància suficients i d'apoyos suficients i que no es pogués avançar i que haguéssim també d'autodissoldre per incapacitat de poder tirar endavant. Això és el que planava una mica sobre el que pensava tothom, i això va fer que va generar un clima especialment que va possibilitar el que s'avancés i s'acabés aquest procés. Es va fer, el resultat pràctic després de molt recul del temps, es va fer bastanta feina, i això el que va fer possible la feina va ser que les comissions, cada una d'elles va treballar en els temes concrets i que després es compartia aquesta informació, però tothom no discutia de tot. Cada comissió discutia amb el seu, i després, quan hi havia alguna mica de desacord amb el que fos, doncs ens veuríem al cap de casa, es comentaven les coses i s'acabava trobant un consens que permetia d'avançar. M'hi ha passat moltes vegades que semblava que era el mar, una bola, aquesta no, i a l'últim moment, bum, aquesta també, i així anaven passant els consensos per les lleis fonamentals que es van aprovar en aquell moment. En aquell moment es va fer la Constitució, que era un tema important. Els que ens treballaven més directament el tema purament constitucional eren la permanent i la constituent. Els altres feien les altres tasques que també eren importants, que al mateix temps que si arribava a bon port la Constitució també s'havia de canviar una sèrie de lleis fonamentals imprescindibles per canviar una mica el sistema institucional, i tothom va fer bastant la seva feina. Dintre de cada comissió es va crear un clima de confiança, vam tenir sort que es van trobar assessors a tots nivells de nivell que es van fer seu aquest problema i ens van ajudar moltíssim. No ens hauria pogut arribar amb el temps que es va fer si no haguéssim pogut disposar d'ajudes directes de gent molt compromesa que ens va ajudar. I llavors cadascú va participar una mica amb els temes que pertocaven a la seva comissió o els que ens hi tenia més interès en ser-hi. Es va fer molta feina, si es mirem l'inventari de lleis que es va fer en aquell moment, de lleis que no siguessin crèdits extraordinaris o coses així, importants, però de poca consistència legislativa o de poca dificultat legislativa. En aquell moment es va avançar en molts terrenys. En aquell moment tots teníem el sentiment i el convenciment, i com més en parlàvem més ho veiem, que el sistema estava una mica amb la incapacitat de donar solució als problemes que anava generant la pròpia societat andorrana. El creixement de la pròpia societat andorrana generava unes situacions que el sistema institucional tenia dificultats en resoldre mitjanament adequadament, de manera adequada. Llavors aquestes lleis van ser totes necessàries per poder fer el canvi. Jo he dit aquestes, però encara s'hi ha d'afegir la llei d'immigració, la llei d'arrendaments, la llei de la justícia, la llei del Tribunal Constitucional. És a dir, hi va haver molta legislació necessària per poder, al moment que s'apliqués el canvi, que no hi hagués un caos i que no hi hagués un desgovern. És a dir, van ser moltes normes en molt poc temps, perquè tot això es va fer al torn de 18 mesos o així. Llavors, la gran sort que hi va haver és això, hi va haver uns nivells de confiança grans entre la gent que hi havia, entre les diferents comissions, que cadascú avançava amb el seu, i després compartia els resums, per dir alguna cosa, les explicacions, més que resums, i que tothom, d'una manera solidària, anaven apoyant el que feien cadascú, el que feien els altres. I globalment això va permetre de fer tota aquesta tasca, que després el temps ha acabat demostrant que estava relativament ben feta i necessària, perquè quan ho fas tothom té dubtes, quan es feia tot això ningú tenia la garantia 100% que això estigués ben fet.
les dificultats grosses d'aquell moment, per un cantó, la Constituent, negociant amb els delegats permanents el text de la Constitució, però també la llei de la nacionalitat era un tema que va ser molt difícil de superar. El tema de la representació al Consell també va ser molt important de trobar punts d'acord i poder sortir d'un sistema que hi havia 4 consellers territorials i cap de nacional, a passar a un sistema que hi hagués la meitat de parroquials i la meitat de nacionals, i que es preveigués a futur que la cambra pogués ser de 42 i no de 28. Tot això va ser, el més difícil va ser això, la nacionalitat i el sistema de representació. Es van fer també molts viatges algunes vegades a Barcelona buscant assessors tècnics pel tema del sistema electoral, que ara se'n parla, se'n parla que si és poc proporcional. Clar, en aquell moment hi va haver un compromís, era 100% territorial, va passar a ser 50, el compromís va ser 50 i 50, i ha aguantat 30 anys, que està molt bé. També està previst el sistema, que segurament una possible evolució és que podent-s'hi ficar més consellers, ficar 7 més i podríem dir que siguessin nacionals, el que canviaria una mica la proporció nacional-territorial, però es van obrir mecanismes que encara permeten una evolució important abans de fer un canvi del que és la pròpia Constitució. En aquell moment es va fer un pas important, que era passar de 4 territorials a 2 i 2 que anirien a la proporcional, i amb això es va donar, en vista de la situació on veníem, un compromís important perquè tothom hi trobés la possibilitat de poder-hi coincidir. Segur que alguns ho hagueren volgut deixar 4, segur que els altres volien els 4 a nivell nacional, i la conciliació de meitat-meitat va ser un compromís que tothom cedia una mica i tothom hi guanyava una mica. Depèn de quin cantó es volgués mirar. En canvi, estàvem, diguéssim, poder poc afectats perquè quan fèiem simulacions de números hi havia parròquies que no els hi canviava molt, és a dir, un sistema o l'altre acabaven tenint la mateixa representació. Ara, quan agafaves els extrems del sistema, si fem Andorra la Vella, la representació proporcional s'hi dona molta més representació a nivell d'escons que si agafem Ordino o Canillo d'aquella època. Llavors aquí els dos extrems eren difícils. Els que en tenia 4 i quedar-se amb 2 era difícil, perquè l'altre ja depenia de la benevolència dels que ens fan les llistes, no del dret a tenir-hi algú. La nacionalitat també va ser un altre escollo difícil de superar. Aquí van haver divergències que es van tractar, jo diria que correctament. La llei que va acabar fent el Consell General era una mica més dura que la que va acabar sortint, perquè tenia algunes coses inconstitucionals que al final es va optar per votar la llei amb les mancances que tenia i negociar un compromís amb el cap de govern que tenia possibilitat de fer el recurs, que el fes de manera a corregir allò que la votació política no podia fer. I després el resultat final de la llei va acabar sent una llei adequada al temps que es va votar. Potser una mica conservadora amb el que havia de solucionar, perquè estàvem al 93, les persones que havien nascut després del 85 estava bloquejada la seva nacionalitat, per tant era imperatiu que el 93 havia de trobar una solució per a aquestes persones que havien nascut després del 85 i ja tenien 18 anys els primers i no tenien una nacionalitat clara ni possibilitat de tenir-la, s'havia de solucionar i havia de fer una evolució, però una evolució adequada al temps que ja s'estava votant. I aquí va ser també un compromís difícil. Es va votar aquesta llei de totalitat, perquè no hi haguessin esmenes al text, i l'única solució per corregir-ho representava un avenç important en relació al que hi havia, però no suficient. Llavors, els que ens estaven una mica més, de fer l'avançar una mica més, eren minoria, i van dir, hem de buscar una solució que no sigui la votació del Consell General, i es va buscar la solució de fer un recurs d'inconstitucionalitat d'alguns articles, que el cap de govern, Òscar Ribes, va mantenir el concurs, es va fer el recurs i es va corregir a posteriori la llei aquesta que va fer, amb una segona evolució, va fer el que podria haver pogut fer la primera.
Vaig estar doncs, a la de Finances, que ens va tocar doncs, el tema de l'ordenament financer, que va ser un tema important. En aquell moment els recursos públics eren justets. Les institucions públiques negociaven els seus finançaments com qualsevol particular que anava davant de la banca i demanava doncs, les necessitats que tenia financeres. Això semblava que era un tema doncs, que ja no era possible continuar així i es havia de pensar una mica com sortíem d'aquest mecanisme, anava en un mecanisme una mica més normal de finançament públic. I això va provocar que la Comissió de Finances va dedicar molt a aquest tema. Es va comprometre en fer l'ordenament financer amb la il·lusió i el desconeixement de que podia fer tot i va ser difícil de fer la llei marc, no vam passar d'aquí i amb moltes dificultats ho vam poder acabar dintre dels compromisos que havíem fet, però que pensàvem que teníem temps de fer-ho tot, i només vam fer la llei marc, que era una llei important, que encara, sembla que a hores d'avui encara no se li ha canviat ni una coma, i això va ser una mica la llei marc on van començar a penjar normatives diverses, que encara s'han anat completant amb el temps, però que va canviar l'any següent, el 94, post-Constitució, doncs va ser el que va canviar el finançament públic d'aquest país. Nosaltres el que anàvem a buscar era un canvi de sistema que fes possible el finançament més natural del país. I llavors l'ordenament financer hi penjaven una sèrie de... Nosaltres vam tenir aquí la sort que ens van ajudar professionals molt compromesos amb el país. D'una part hi havia el senyor Manel Ingla, que és el qui va dibuixar el sistema, qui va participar més a dibuixar el sistema, ajudant-nos a dibuixar el sistema. També hi havia el senyor Molins i Dalt, que era un gran coneixedor d'Andorra perquè ja havia assessorat governs anteriors. Concretament el senyor Pintat em sembla que tenia d'assessor, coneixien bé el país, coneixien el que podia ser i el que no podia ser, i algun altre assessor ja més menor, però aquests dos d'una manera important, que a més eren dues persones molt diferents. El senyor Ingla era un senyor d'aquí a la vora, de la Seu, però que coneixia perfectament tot el sistema financer andorrà i que era més aviat, no diré proteccionista, però era coneixedor de com funcionava el sistema i era molt important que tingués aquest coneixement. I per l'altre cantó teníem el senyor Molins i Dalt, que era un senyor de concepció liberal, molt liberal, i confrontant aquests dos plantejaments va néixer aquí l'ordenament financer tal com va quedar transcrit. Això sempre és una lluita d'equilibris. Això sí que va ser un canvi radical. La llei de l'ordenament financer preveia el que era la llei de fons públics, que era la primera que havia de sortir, que és la primera que va sortir, que era la que finançava l'Estat en aquell moment. És a dir, no és que venim a és que per fer de banquer a Andorra es necessita complir aquestes normes que fan que, com tothom, la banca també participi a fer que aquest país avanci. Però això és canviar una mica el tabú de les coses. Jo vinc i demano i et portes bé, o no, al revés. Vostè per fer aquesta activitat a Andorra necessita complir aquests requisits. I aquests requisits, un d'ells és que vostè ha de dipositar tant i amb aquests diners el poder públic pot finançar una sèrie de coses necessàries per tothom, per qui participa tothom. En aquell moment participava tothom i la part de recursos financers no participava d'una manera obligatòria amb el creixement econòmic del país, d'una manera directa. És a dir, aportant un finançament que el concedia arbitràriament, però no obligatòriament. Aquí encara, a la Comissió de Finances, en aquell moment també es va tenir a discutir una mica més general. Hi havia la llei de competències, que era un tema de permanent i de números i d'activitats. Les competències afectava més comissions del Consell, i després hi havia la llei de transferències, que tornava a ser un tema important entre les finances públiques. Allí es va determinar una mica com es comptava, quins percentatges es feien i com es distribuïen els recursos públics, i això ho determinava la llei de competències, tot el que havia de fer la política general i l'administració local, i després hi havia els recursos que es destinaven a fer una i l'altra.
i es va fer en aquell moment aquestes dues lleis també que eren importantíssimes, la de transferències i la de competències. L'una definia què es havia de fer i l'altra d'on sortien els recursos per fer-ho. Economia, jo penso la més important que devíem fer a Economia devia ser la llei de la Càmera de Comerç. I també vam tenir la sort que vam poder disposar d'un assessor coneixedor de la matèria, que era el secretari de la Càmera de Comerç de Barcelona, que l'únic que ens va demanar és que ell l'agenda la tenia complicada i que ens havíem d'adaptar una mica als seus possibles horaris. I aquí em recordo una anècdota, que era el tema de l'afiliació obligatòria. Es volia fer que no fos una afiliació obligatòria, però que no sigués un club, diguem-ho així. La llei, el gran repte que teníem era que no sigués un club, que sigui representativa del comerç andorrà, però que evitéssim que sigués un club, perquè a Espanya havia passat que havia hagut un recurs per l'afiliació obligatòria que l'havia sentenciat en contra. Llavors aquest assessor ens va orientar correctament, perquè tenia l'experiència aquesta d'Espanya, ens va dir que el sistema per poder ser que no sigués un club, però que a la vegada no sigués il·legal, que no es pot obligar ningú a que formi part d'una organització, doncs ens va suggerir una mica que havíem de fer tipus el sistema electoral. És a dir, tothom que té un comerç té dret a anar a votar a la Càmera de Comerç i elegir quina és la junta directiva que el porta, però a la vegada, si no vol anar-hi, ningú l'obliga a anar-hi. Té dret d'anar-hi, ningú li pot prohibir que vagi, però hi va si vol. I amb això vam fer la volta, després hi va haver intents, però va donar la bona solució. És a dir, va fer que no sigués un club, que tothom hi tingués dret a ser-hi, però que tothom hi sigués si volia ser-hi, el dia que volgués ser-hi, sense que ningú li pogués prohibir que hi anés o no hi anés. I així ens va sortir la llei de la Càmera de Comerç. El grup nostre era bastant compacte. He dit abans que els grups es feien molt a través d'amistat, i ens coneixíem tots molt i la informació circulava relativament ràpid i fiable. Nosaltres teníem a la Constituent teníem la Maria Reig, que teníem bona relació i bon tracte, encara el tenim ara, però també teníem el senyor Marçal, que era el subsíndic, i que formava part. Si teníem una informació, nosaltres de Sant Camp, en aquest aspecte teníem una informació privilegiada, perquè estàvem una mica ben connectats a nivell de sindicatura, a nivell de comissions i a nivell de govern. També, de la mateixa manera, a nivell de govern teníem una informació de primera línia i teníem la informació molt al dia del que passava. No diré hora a hora, però sí amb una certa celeritat. I, sobretot, formaven part d'una gent que entre ells tenien molta confiança per dir-se el que agradava i el que no agradava, perquè també vam tenir discussions de coses difícils d'assumir per part de tots. Els compromisos és això, et fan anar una mica més enllà d'allà on aniries tu i no t'hi trobes còmode, o al revés, o fas anar una mica més enllà d'on l'altre estaria còmode i no n'està tant perquè el fas anar una mica més enllà d'allà on toca. Però bueno, aquí són els bons equilibris, quan es aconsegueix fer això. Amb els dinars aquests sempre... Jo soc dels que ens dic que encara hi falta molta gent. Ara ja hi som, aquest Consell de la Constitució i l'anterior, jo penso que va ser una cosa de molta més gent. Els cònsols, els comuns, totes les institucions d'Andorra, si no hagués sigut una cosa que molta gent entenia que s'havia de fer i que tothom hi posava el seu granet de sorra, difícilment es hagués pogut fer. Si no només és un tema de mèrit dels 28 o de tots els que ens esconden a la foto del Consell d'aquell moment, el govern hi va participar menys, però mentrestant governava, el seu rol era aquest, però en tot cas, si hagués hagut un govern que hagués dinamitat una mica la situació, doncs segurament tampoc hauria sigut possible. Jo penso que totes les institucions van fer possible que s'acabés agafant un acord necessari i que el temps ha dit que ho era, que era necessari i que difícilment es podia funcionar sense això. I si tiréssim més enrere, doncs encara hi ha molta més gent que la seva feina va fer possible que això estigués madur per poder-se fer. El Consell del 93, no vull treure-li mèrit, però sí, és el Consell que va segellant la Constitució, però
que ve d'un històric. Abans no es podia fer perquè els consensos encara no es podien assolir, després no es podia fer perquè ja estava fet, i el Consell del 93 és el que va tenir els astres a favor perquè es pogués fer. I abans no es podia fer perquè no hi havia els consensos necessaris, i després no es podia fer perquè ja estava fet. I els que ens vam estar allà vam tenir la sort d'estar al moment adequat, el lloc adequat, i de fer-lo adequat perquè es pogués aprovar. No vull treure ni mèrit ni posar-ni més al compte, però em sembla que les casualitats de les coses són així.